fa 4 mesos que fas castell. Jo veia que la gent feia actuació de casteller i ho venia mirant i així m'agradava i vaig parlar amb l'educadora que m'apuntessi i me vaig apuntar i he començat a fer castell. Ara estic a la penya, però m'agradaria posar el tronc. La història del Baba és una d'aquelles històries que et glacen l'ànima. Ell hauria pogut acabar la seva vida ofegat al Mediterrani. Quan hi penses, t'esgarrifes. Però el Baba ho pot explicar i ha pogut començar una nova vida. Malauradament, molts no tenen tanta sort. Tu ara, Baba, quants anys fa que estàs aquí a Catalunya? Fa 2 anys que estic aquí a Catalunya. I ja ho sabies, que havies d'agafar una pastera per a venir? Sí, i ho sabia això i el camí és això, que quan arriba a la patera us portessin al mar i després quan arribeu allí i us agafa la gent del mar, el marítim, d'Open Anar i us agafa. I després quan vaig arribar allí i ells ens han ajudat molt. O sigui, van ser els del vaixell Open Arms els que et van ajudar a arribar a Europa? Sí, a Europa, sí. Tu t'esperaves que fos tan difícil, això d'arribar a Europa? Sí. Ja ho sabies, que era difícil? Ja ho sabia que era difícil, i sobretot el camí, que ens va costar molt per arribar. Qui va ser la persona que et va enredar a fer castells? Jo primer, quan va entrar al castell i Tarragona, quan estava allí, que feia la festa major de Santa Tecla, sortia, veia aquells que feien castell, que tocaven les gaites i esto. Jo, això m'ha agradar molt. Dic, bueno, i després va parlar amb l'educadora, la Rosina, que m'ha apuntat ella. Sí? Tu li vas demanar a l'educadora que et volies apuntar a castell? Sí, li vaig demanar jo. Perquè com ho veia així, com ho feien, m'ha agradar molt. I bueno, me refereixo a demanar a ella que m'apuntessi o que ella que parli amb el gent del castell i que m'apuntessi, m'agradaria. Tu te'n recordes del primer dia que vas arribar a l'assaig dels Xiquets de Reus? Sí, m'agradaria com s'ajuda les mans, com s'agafa i com s'ha donat el pit, perquè a vegades te demanen pit, donen pit una miqueta, saps? Sí, tu pensaves que m'estan dient de donar pit, no? Sí, això ho deia, vale, puc donar el pit. Tens la camisa ja? Ja la tinc. Que m'ha fet molta il·lusió que m'ha donat la camisa. Sí. I primer m'agradaria més, poder posar el tronc. Això és el que a tu més t'agrada. Sí, això és el que més m'agradaria. Sí. Un 3 de 9, per exemple. Un 3 de 9. Com que hem fet l'altre dia, un 3 de 9, tothom content, me felicitava molt, deia, Baba, tu has tingut sort, Continuarà sent casteller el Baba d'aquí 10 anys? Potser sí, o potser no. Potser tindrà altres interessos o potser la vida li oferirà noves oportunitats. Potser viurà a Reus o potser viurà en un altre lloc. Els humans som nòmades, a vegades per obligació i a vegades per voluntat pròpia. Som nòmades i també éssers sociables. Volem integrar-nos i volem sentir-nos part del lloc que ens acull. I què voleu que us digui? Que algú que ha viscut situacions tan dramàtiques com el Baba senti que els castells formen part del costat bo de la vida és un motiu perquè la gent castellera ens sentim molt i molt satisfets. On a bed of nails she makes me wait, and I wait without you, with or without you.